Molt bona vesprada des del cau de les Raboses. Així estem passant un poc la vespradeta preparant la taula per al plat. Veieu que he fet ahir el cavalló que separa la taula. Un cavalló que m'ha eixit un poc tort, però en fi, ja m'ho arreglaré i ahir en dos faltes que posaré dos arbres. I un altre dia ja posaré el cavalló que hi ha entre les dues oliveres. I ara estava arreglant la taula perquè de la llaurada em va eixir. Estava nivellant, estava aplanant la taula perquè si no... I cinc solquets de blat guixera. Estic acabant d'aplanar, l'he acabat ahir, he fet també el cavalló ahir d'això, de separar entre les faves que estan eixint mellà i la taula esta que serà el blat. Avui no em donarà temps de sembrar-ho perquè són les 6 de la vesprada i fa aire i que no, ja ho faré un altre dia, però ja almenys la faena més pesada en certa manera és això, preparar la taula i tiraré fem i ja obriré el solc i aniré sembrant el blat. Veu? I en aquella taula última d'allà la deixaré en guaret ahir i per a l'any que ve ja això, els tomàquets ahir. I perquè vegeu el tema de les faves, mira, oh yeah, com van eixint totes. Alguna falteta que altra, però jo espero que ara les regaré abans d'anar-me'n, és que faça de nit. Però, ahí estan, les favetes. Hola, un altre carrilet cap allà, va, anem cap allà. I en fi, i això és una miqueta, veieu ahir, eixint molt ràpides. També es gelaran pronte, però en fi, també és perquè dona aliment al terreny, el nitrogen. Ja us mostre també com van les cebes, que estan totes ben agarraetes. Òbviament ara les regaré també, ja està mesclant-se en companyia, ara les ahir, en companyia del citró, però és bo perquè així està tota aquesta fauna, tota aquesta fauna, fixeu-vos-hi ahir, les cebes, l'autopista a tope, i així els dos solcs restants, no sé si es veurà així millor arranteret, i en fi, i rapidet, sí que es veu, no? Suposo que sí que es veu. I ja posats els alls també, els alls, ahir la marapunta de citró que hi ha, així veus, els alls tendres, tot el sol que este primer que vaig fer, i ja sí, all per all, un per ací, altre per allà, en fi, això també ja està per a tallar, en fi, un dijous, que estava avorrit per casa, dic, vaig aclarir, perquè com marca aigua i tota la història, dic, mira, no em dóna temps, ja us dic que no em dóna temps de regar-ho, vull dir, de sembrar-ho, però almenys ho prepare. M'haguera donat temps, si plou, mira, un regoner de baix. En fi, ja està. Fins la pròxima. Hola, adeu, anem llevant.